Avui hem sabut que Thomas Cook tenia un dèficit de 3.500 milions d'euros en el moment de la fallida, segons publica la premsa britànica. És el que hauria declarat el director de la companyia davant del tribunal, de qui ha reconegut que després del fracàs de la reestructuració del deute, l'empresa quedaria sense efectiu abans del 4 d'octubre. Segons els documents d'insolvència presentats per la companyia, la reserva que tenien en efectiu era d'un milió d'euros i poc més de 35 als seus comptes bancaris. Els deutes acumulats, diu, deixarien el grup en una situació vulnerable davant factors externs com la incertesa del Brexit i els seus competidors.